Aquest cap de setmana estarem un altre cop a la Fira de l'Eix Comercial de Sagrada Família que s'organitza al Passeig de Sant Joan. I sortegem un àpat per 2 persones al bar més famós del mercat de Sagrada Família, el Pocavergonyes, que és on estem ara. És molt conegut ja que va sortir al joc de cartes de TV3 i va ser el guanyador moral d'aquella edició. Va guanyar el vot del públic. Quines són les especialitats de la casa? A l'àpat podeu menjar el que vulgueu. Teniu des de les croquetes, les crestes, tant de tonyina de tota la vida com les de carn picant, teniu bunyols. Aquesta setmana tenim un ragú, tenim mandonguilles, sípia, morcilla, tenim russa, tenim callos, tenim capipota, tenim formatges italians, tenim els nostres molletes, el de pernil fet al forn 9 hores, el d'ànec, el senyor Mortadelo, truites, torresnos, els crocatons que fem, que tenim de formatge i trufa, de pèls de porc amb trompeta. Teniu menjar per avorrir. Tenim vins de casa, vins de fora, vins blancs, tenim vermut. A més, quan vingueu, us regalarem una ampolla de vermut negre de la casa, perquè el proveu i veieu el que és un vermut de veritat. Per participar és molt senzill. Feu omplir aquesta butlleta amb les vostres hores i ens l'heu de portar a la fira d'aquest cap de setmana a Passeig de Sant Joan entre Provença i Rosselló. Allà recollirem les butlletes de tothom i farem un sorteig. El guanyador tindrà l'àpat per 2 persones en aquest magnífic bar del mercat. Us esperem a la fira de Passeig de Sant Joan d'aquest cap de setmana. Participeu al sorteig, veniu a veure'ns a la fira i fem barri.